Els adolescents de Manacor volem agafar la paraula. Som adolescents que vivim en un lloc on el català és la nostra llengua. La llengua del nostre entorn, la de les nostres padrines, la dels nostres carrers. I massa vegades la deixam de banda. Cantam en català. Jo he fet el taller de descoberta de la cultura occitana i dels ponts culturals i lingüístics que hi ha entre l'occità i el català. Avui, aquí, davant tots vosaltres, ho volem dir ben clar. El català no és una imposició ni una obligació, és una eina, és una identitat i és la nostra cultura. Dissenyam en català. Hem fet un taller d'estampació de paraules típiques mallorquines que estan un poc en desús. Sabem que no és fàcil, que de vegades és complicat canviar la llengua quan l'altre ja ha xerrat en castellà. Que les sèries, el joc i les xarxes socials sovint ens arriben en altres idiomes. Que sembla que el català no toca en certes situacions. Actuam en català. Hem fet un taller de teatre per enfrontar-nos a fer feina en la vergonya, en les posicions, la mirada de l'altre, i ho hem fet en català. Cada vegada que triem el català estem dient qualque cosa important. Estem dient que existim, que tenim història i que el futur d'aquesta llengua és nostre. Rimam en català. Hem fet un taller de glosa que és jugar amb les paraules en català d'una manera lúdica. Per això, avui ens comprometem a xerrar en català amb els nostres amics i amigues i companys i companyes, encara que sigui difícil o incòmode. També ens comprometem a no canviar la llengua automàticament quan ens xerren en castellà, sinó respondre amb naturalitat en català. Escoltam en català. En el taller de DJ hem descobert moltes cançons que no coneixia. A fer servir el català a les xarxes, en els grups de WhatsApp, en els comentaris i a les històries. I a animar les persones que ens envolten a fer el mateix sense jugar i en respecte. Cream en català. Jo faig el taller de creació de contingut en català. Ho fem en català per fomentar l'ús del català dins les xarxes socials. La llengua no es defensa només des de despatxos ni des de les lleis. Es defensa cada dia, en cada conversa, en cada lecció petita que fem. Nosaltres, els consells adolescents de Manacor, hem triat alçar la veu per Manacor, per la nostra llengua i per la nostra cultura. Gràcies.